Fa setmanes que des de diferents mitjans de comunicació només es parla de les eleccions europees per dir que seran un gran fracàs de participació. És curiós, fa setmanes que només es diu quin gran fracàs, quin gran desinterès, que lluny és Europa, que freda, que distant, que burocràtica és Europa. Jo us he de dir que a Madrid hi ha molts més funcionaris que a Brussel·les. I això, amb la senadora Candini ho contarem un dia, quan tinguem una mica més de calma. Qui té interès en fer d'aquestes eleccions la crònica d'un fracàs anunciat? Qui té interès de fer d'aquestes eleccions europees un desastre de participació? Quan el dia 7 de juny els catalans han de votar massivament a les eleccions, perquè és la festa d'Europa. És el dia en què podem contribuir, participant tots, a seguir construint Europa. I ara us donaré uns exemples concrets que vosaltres podeu fer servir amb la vostra gent, que no sortiran als diaris, però que és molt important que sapiguem transmetre amb exemples propers i senzills com aquesta mica d'Europa que ja tenim ens és tan útil i tan confortable. Com aquesta mica d'Europa que hem construït ja és un matalàs anticrisi econòmica. I us posaré uns exemples. Jo he viscut els 3 últims mesos a Londres per motius laborals adquirits prèviament a l'acceptació de la candidatura de Convergència i Unió. Jo he assistit en directe a l'empobriment dels britànics perquè la seva moneda, la lliura esterlina, la més forta del món en els últims 50 anys, s'ha depreciat un 40% en poques setmanes. Jo he vist professors, amics meus de la London School of Economics, dir-me havia contractat 8 dies de vacances a Mallorca aquest estiu amb la família i com que la lliura s'ha caigut, s'ha depreciat enfront de l'euro, ara seran 4 dies només. I jo he vist empreses i universitats de Londres retallar personal, retallar inversions, perquè ara els ordinadors que han de comprar Microsoft, que té la seu a Dublín i que s'han de pagar en euros, són un 40% més cars. I com s'escriuen els diaris britànics, l'euro ha sigut un matalàs enmig d'un mar turbulent. L'euro ha sigut un port segur enmig d'una tempesta financera global. I ara els danesos, la corona danesa, ha patit moltíssim, moltes depreciacions en aquests últims mesos. I per salvar la corona danesa, el Banc Central de Dinamarca ha hagut de pujar el tipus d'interès. I el mateix passa amb el dòlar americà. Heu de saber que la nostra crisi econòmica ha sigut menys dura gràcies a que tenim la moneda única europea. A Anglaterra han tingut crisi bancària, crisi immobiliària i crisi de la lliura esterlina. I aquí ens hem estalviat aquesta crisi del tipus de canvi. I no ens ha passat com l'any 92-93 en què la pesseta va caure un 30%. I fixeu-vos, no sortim als diaris amb l'Artur Mas a València a parlar de ports i de trens, i de com Europa pot ser progrés si donem joc als nostres ports. No surt enlloc. I sí que surt una enquesta que diu que la majoria dels habitants de l'estat espanyol pensen que amb la pesseta la seva crisi hauria sigut menys dura. Això no és veritat. Qui té interès en publicar aquestes notícies als diaris? Els estats centralistes que no volen seguir construint Europa, perquè vol dir menys poder per a ells, més poder per a les persones i les nacions sense estat. Per tant, sapigueu llegir entre línies. Quan us diguin que Europa és freda, llunyana i distant, jo em poso la mà a la butxaca dels pantalons i em toco bitllets i monedes i dic gràcies, euro, que et tinc a la butxaca i que em permet comprar, per exemple, petroli en els mercats internacionals sense patir increments de preus com passa a Anglaterra, com passa a Dinamarca, com passa als Estats Units. I si em toco la butxaca de l'americana i tinc el mòbil, i heu de saber que les trucades internacionals, gràcies al Parlament Europeu, són més barates. Perquè en l'última legislatura el Parlament Europeu ha legislat en contra de les companyies com Telefònica que cobraven tarifes abusives en les trucades internacionals. Això és gràcies a la mica d'Europa que ja tenim. I abans d'ahir
Parlo amb una meva dona, que és a Londres, i em diu, baixo la setmana vinent, he trobat bitllets de Londres a Barcelona a 22 euros per persona. I jo dic, gràcies a Europa, perquè per anar de Barcelona a Madrid encara ens en cobren 300, Iberia. Gràcies a Europa, que fa 10 anys vas impulsar la liberalització del tràfic aeri per combatre els corralitos, els monopolis abusius, com el que Iberia encara explota a l'estat espanyol, com el que Air France té a França, com el que British Airways té a Gran Bretanya. Fixeu-vos, euro, mòbil, companyia de baix cost. L'aeroport de Girona està fet des de l'any 60. L'any 2000 hi arriba Ryanair. L'any 2008 supera els 5 milions de passatgers. Més que Sevilla o Bilbao. Per això ara no el poden traspassar, perquè ja és d'interès nacional. I això és gràcies a Europa, que està donant noves oportunitats de negoci, noves oportunitats a territoris que mai abans les havien tingut. Qui té interès en què no seguim construint la Unió Europea? Els estats centralistes? Des de Convergència i Unió ens presentem a les eleccions amb un programa que diu més Europa vol dir també més sortida a la crisi econòmica. Perquè defensem més mercats únics. L'any que ve parlarem de trens a Europa. La Unió Europea vol construir el primer tren europeu de mercaderies. Ja us podeu imaginar la Magdalena Álvarez què va fer al Parlament Europeu? A parlar de trens. Perquè qui no té cap interès en aquest tren és Renfe i Adif. Perquè té un corralito, té un monopoli de gestió pèssima pels catalans. I Europa vol impulsar el primer tren d'Hamburg fins a Algeciras. I si jo surt escollit a les eleccions, m'inscriuré a la Comissió de Transports per fer que aquest tren no margini Catalunya. Aquest tren que baixarà d'Hamburg i Bremen per Colònia i Düsseldorf, per Lió i a tocar Marsella, hi ha 2 traçats per arribar fins a Algeciras. El que defensa Convergència i Unió, ports catalans i valencians, Cartagena, Andalusia, Algeciras. I el que defensa el PSOE, aquest tren que baixa d'Alemanya i França, quan arriba als Pirineus, tomba cap a Lourdes, puja fins a 1.000 metres, fa 55 quilòmetres de túnel, surt a Osca, Saragossa, Madrid i se'n va a Algeciras. No tots els partits són iguals. No tots els partits defensen el mateix. Si no fem un gran resultat, no tindrem cap força moral per defensar que aquest tren, que serà font de progrés, passi pel nostre país.